A l'Alt Camp, l'agricultura tradicional, les perspectives turístiques i l'empenta industrial moderna han dinamitzat els 544 quilòmetres quadrats ocupats per 34.303 habitants. Història i natura s'apleguen en una terra densament poblada i més encara amb les cartes de població del segle XII que van afavorir viles com Alcover, que conserva encara les muralles, les restes d'una primitiva església romànica i l'església renaixentista. Els antics passos medievals, d'importància cabdal per al desenvolupament de la zona, continuen sent-ho amb la carretera i l'encreuament ferroviari de Picamoixons. La riba, a la unió del Francolí i del riu Brugent, és descrita fidelment per Josep Iglesias. Dins del Congost, entre dos rius és ancorada. Van molins de l'Aiguabarreig a la Carena. Valls, la capital, té una vitalitat industrial i comercial renovada per l'atractiu de les calçotades, una especialitat única de la cuina rural catalana. La ciutat ha crescut a l'entorn del nucli medieval de carrerons típics i de places porticades, la de l'oli o la del blat, el marc de les diades castelleres dels xiquets de Valls. L'agricultura pròspera caracteritza la comarca densament poblada. Vallmoll, dominat pel castell medieval, té una església del segle XVIII. Torres de defensa com la del Moro enllacen el passat romà de la necròpolis de Rodonyà i el columbari de Vilarrodona amb una de les millors mostres del romànic meridional a l'església del Pla de Santa Maria.
Cabra del camp, al peu del coll, ha tingut al llarg de la història una funció axial entre la Catalunya costanera i les terres de l'interior. Els castells van incitar des del segle X l'expansió del comtat de Barcelona i la repoblació de la terra. La part més oriental de la comarca és recorreguda pel Gaià, la frontera entre la Catalunya comtal i Alt-Àndalus. El monestir cistercenc de Santes Creus, fundat el 1171, és una de les joies de la transició del romànic al gòtic. Orfe de monjos, hi ressonen les paraules de Tomàs Garcés. L'hàbit picot que destapà sepulcres, la teia encesa que cremà retaules, no esborraren l'antiga reialesa. Muda i tot, ens ho diu la torre de les hores.